Hola a tothom, soc Jordi Bertran de la Universitat Rovira i Virgili de Tarragona. Us parlaré del que és el conflicte de l'ètnia gitana en la processó de la sang de Tarragona, de la ciutat de Tarragona, durant el segle XVIII. D'entrada, dir-vos que la sang és una confraria de penitència que es funda just fa 475 anys a Tarragona, l'any 1545, i des d'aleshores ha estat present en la vida ciutadana. Té un temple assignat al segle XII, el temple de Santa Maria de Natzaret, a la plaça del Rei de Tarragona, amb diferents reformes, però ha sigut la seva seu social. Aquesta confraria històricament tenia una processó el Dijous Sant, que actualment es fa el Divendres Sant, i en la que participaven penitents amb improperis, procedents d'altres elements religiosos anteriors, d'altres pràctiques anteriors, confrares amb llum, amb les seves atxes, i passos o misteris que representen la vida i la passió de Jesús. Concretament el Sant Crist de la Sang, clavat a la creu, la Mare de Déu dels Dolors i el Sant Ecceomo amb el passatge de Jesús, Pilat i els jueus. Segons l'historiador tarragoní Emili Morera, des del segle següent a la fundació, és a dir, des del segle XVII, ja participaven personatges d'ètnia gitana en aquesta processó, concretament acompanyant la figura de l'Ecceomo, que era el pas que primer desfilava en la processó. Aquesta participació, al segle XVIII hi ha diferent documentació que també queda reformada, documentació original, i concretament un altre professor, el professor José Sánchez Real, va creure que era una participació més de servei contractat que no pas devocional. Això va ser la seva interpretació. En el segle XVIII, a mitjans del segle XVIII, el que sí que trobem és que comença a haver uns conflictes entre la sang i les persones de l'ètnia gitana que acompanyaven aquest Ecceomo. Així sabem que l'any 1751 la confraria de la sang els fa fora el col·lectiu gitano, i els cedeix la custòdia en la processó a una altra confraria, la confraria de fadrins menestrals, que participaven, igual que d'altres confraries en el segle XVIII, volien participar en la processó. Ara bé, les cròniques expliquen que es veu que allò no va anar massa bé, perquè realment l'any següent li van tornar la custòdia de l'Ecceomo al col·lectiu gitano. Ara bé, el 1754 la confraria d'Espardenyers, que és una dels dos gremis fundacionals de la sang, la sang la van integrar espardenyers i esparters, va demanar acompanyar aquest Ecceomo, i la confraria de la sang, les actes diuen que així fou determinat definitivament. La historiografia local fins ara havia interpretat això d'aquesta manera, i aquí havia acabat la seva anàlisi. A mi em va inquietar aquesta situació, perquè no l'acabava de veure clar aquest canvi, i vaig intentar analitzar quines causes podien haver d'aquesta suposada assignació del misteri de l'Ecceomo als espardenyers en lloc del col·lectiu gitano. Clar, ens hem de situar en el segle XVIII, amb el triomf dels Borbons, en què des d'aleshores aquesta nissaga monàrquica el que fa és intensificar tota una sèrie d'accions governamentals contra el poble gitano en terres hispàniques. Això no és que s'ho inventin els Borbons, sinó que ja els reis catòlics, el 1499, redacten una pragmàtica que, amb la voluntat d'unificar i homogeneïtzar tots els regnes que s'havien acabat de fusionar, intenten també que desaparegui els trets diferencials d'aquesta minoria ètnica. Això no s'acaba amb els reis catòlics, al regnat de Carles II la cosa s'amplia, hi ha una altra pragmàtica de 1695 i els Borbons ho reblen. Per exemple, Felip V estableix restriccions sobre les possibilitats de residència, publica una sèrie d'edictes contra l'ètnia, i el 1745 intenta sobretot que tothom estigui censat, tothom controlat, que no hi hagi nomadisme, fins i tot es dicta una indicació en el sentit que tots aquells que eren nòmades fossin condemnats a mort. Això després va generar molt enrenou i va ser suavitzat. Però vaja, jo em volia centrar més concretament en un atac que es va produir el 1749, que és just abans que trobem aquestes
aquests vaivens que hi ha a la sang, una operació que va articular el rei Ferran VI, en aquest cas ja, i que pretenia directament extingir l'ètnia gitana. I això com ho pretenia fer? Doncs, per una banda, empresonant tots els gitanos i separant homes i dones, de manera que el que es perseguia és portar la desaparició del grup humà. Per això, el que es va articular a través del marquès de l'Ensenada, que era el personatge responsable del que seria el secretariat de guerra, doncs la mobilització de 5.000 efectius militars perquè en una nit, i pràcticament sense haver avisat a ningú, doncs es produís a tots els territoris hispànics tota aquesta acció de manera conjunta. Això va ser el 30 de juliol a les 12 de la nit i es van detenir 9.000 persones de l'ètnia gitana, que ha estat denominada l'operació com la Gran Redada. Calculeu que en aquella època n'hi havia 11.000 de gitanos a tot l'estat, per tant 9.000 va ser una xifra molt important. Això va ser un daltabaix, va haver moltes queixes, fins i tot moltes persones de diferents àmbits van defensar la minoria gitana i van aconseguir que s'alliberessin 5.000 d'aquests 9.000 gitanos, però vaja, tampoc penseu que va ser en condicions fàcils. De totes maneres, els que van quedar van ser tractats molt malament en diferents presons i molt al servei del que eren feines, podríem dir, d'auxiliars de tipus militar. Això va continuar durant tot el segle XVIII, aquesta persecució, i pràcticament podem dir que sí que es va morint la gent a les presons, però que realment les amnisties acaben afectant a molt poca gent. Per desgràcia, jo crec que l'exclusió de la comunitat gitana a Tarragona en l'acompanyament de l'Acceomo s'ha de situar en aquest període. Ara bé, el que em sembla que el que calia veure és si realment la sang ja d'entrada es valia en aquesta repressió o va adoptar una fórmula intermitja per intentar mantenir aquella relació que havia tingut amb la comunitat gitana, amb la seva congregació, amb la seva confraria. Llavors, crec que realment, amb una sèrie de documentació que hem localitzat, permet concloure això, que la sang va fer un intent d'acord. Com va anar això? Per una banda, no s'havia analitzat que en la confraria d'espardanyers, en el gremi d'espardanyers, que era un dels dos fundants de la sang, hi havia una presència molt notable en el segle XVIII de l'ètnia gitana. Això ho sabem perquè ha sortit a la llum un informe de l'Ajuntament de Tarragona que arran d'unes disputes que hi ha ens explica aquest informe una descripció, dona una descripció de precisament aquests integrants del gremi d'espardanyers. Per una banda, se'ns diu que perpètuament una família que es deia Ximenes va erigir-se com a prohoms, com a responsables del gremi d'espardanyers, custodiant l'estandard i les joies i propietats de la confraria. Si connectem aquest Ximenes amb estudis de gitanologia, per exemple, el Bernat Leblon, que té una llarga anàlisi tant a l'estat espanyol com a la Catalunya Nord, podem seguir els censos de tot el segle XVIII dels gitanos catalans, i ens donem compte que el 1728 hi havia a Tarragona i Valls, entre les dues localitats, Valls està a 20 quilòmetres de Tarragona, 3 famílies gitanes de cognom Jiménez, i que hi vivien ja des dels finals del segle anterior, de finals del segle XVII. Per tant, això ens quadra molt amb la cronologia de vinculació, que sempre s'havia dit per la historiografia local, dels gitanos amb la sang. Després veiem que en el cens de 1729 hi ha 5 famílies d'ètnia gitana a Tarragona amb règim de residència vigilada, que era una de les disposicions que s'havien establert per part dels Borbons. Aquests havien tingut la sort que havien estat tractats de cavalls i havien ajudat els Borbons en la guerra de successió. Aquest cognom Jiménez encara se veu en altres
censos amb diferents variants, Jiménez, Ximénez, Ximénez amb S, amb Z, censos del 1746, 1763, 79, 83 i 1786. Per tant, el que veiem clarament és que aquesta presència dels gitanos catalans del cognom Ximénez i Ximenis en tot el segle XVIII vinculat al gremi d'espardenyers, va ser una fórmula que va tenir la Congregació de la Sang, la Confraria de la Sang, per eludir la discriminació associada que van comportar les normes estatals i emparar una mica aquest col·lectiu. Això va durar pràcticament fins a finals del segle XVIII, aquesta col·laboració, però el 1796 va haver un enfrontament entre la nissaga Ximénez i la congregació, de manera que en aquest cas no es va trobar un acord, els Ximénez no van poder portar el penó que custodiaven i que sortien a processó, malgrat que se li va requerir no solament per part de la confraria, sinó també per altres autoritats, i finalment el vicari general del arquebisbat va acabar expulsant els espardenyers de la confraria de la Sang. I aquí ja es va perdre aquesta vinculació amb el misteri de l'Eczomo. No obstant això, la ètnia gitana va quedar vinculada a una de les seccions, podríem dir, de la Sang, que és la que obre la processó, que són els armats. Els armats, és a dir, els soldats romans, que existien des del mateix segle XVIII com a mínim, sabem que fins a principis del segle XX van ser integrats per part del col·lectiu gitano, que va ser, d'una manera o altra, la manera que va trobar la Sang per continuar aquesta vinculació. Bé, fins aquí la meva intervenció, moltes gràcies i molt bon congrés virtual a tots.